Andrés Calamaro debuta a Cap Roig i ho fa per la Porta Gran. El músic i cantant argentí ha pujat per primera vegada a l'escenari dels Jardins de Cap Roig per presentar el seu show dins la gira Agenda 1999 i amb les primeres cançons ja s'ha posat el públic a la butxaca. El concert s'ha encetat amb tres grans èxits d'un dels seus discos més llegendaris com és Honestidad Brutal, que aquest any compleix 25 anys, i després ha anat encadenant temes com Eclipsado, Una Bomba o Te Quiero Igual. Amb un repertori evolutiu durant les quasi dues hores de concert, l'icònic músic que va liderar Los Rodríguez ha ofert un espectacle pur i sense ajudes digitals acompanyat de la seva banda habitual. Los Aviones, La Parte de Delante i especialment Maradona, dedicada a l'estrella de futbol argentina, han fet aixecar la gent de les seves butaques i al final del concert, després d'haver abandonat l'escenari un cop interpretades La Flaca i De Paloma, ha tornat a sortir aclamat pels oe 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 del públic i ha posat punt i final a l'espectacle amb Estadio Azteca i Los Chicos que el 2007 va dedicar als seus amics músics. Amb això, Calamaro ha repassat grans èxits i himnes del rock que han ressonat amb força l'emblemàtic recinte dels Jardins de Cap Roig i ha deixat els quasi 2.000 assistents fascinats. Pel cantant argentí, però, això no ha acabat aquí. El bohemi rocker, després d'aquesta actuació, viatjarà a Palma, Albacete, Múrcia i Tarragona. I en totes aquestes ciutats demostrarà, una vegada més, el seu compromís infrangible amb el rock and roll i l'art contemporani.